quines conseqüències econòmiques tindria per Catalunya estar fora de la Unió Europea? Estar fora de la Unió Europea no és necessàriament una mala idea. No és necessàriament una mala idea. Falta veure si ens quedaríem fora d'Europa, perquè des de que es produeix el vot, si és que hi ha un vot, fins que es produeix la independència, no passen 24 hores. No és una cosa immediata. Passaria un període d'adaptació en la qual hauríem de parlar d'impostos, hauríem de parlar de bancs, hauríem de parlar d'euros, hauríem de parlar de coses, i una de les coses que passarà serà un procés de negociació en el qual es parlarà de la transició i de si efectivament sortim de les institucions en les quals ha estat Espanya o si no sortim, si ens volem quedar, si no ens volem quedar. Tot això és un procés de negociació en el qual no hi ha ningú que tingui el més mínim interès en el que nosaltres marxem, ni els europeus, ni els espanyols, ni els catalans. Però en qualsevol cas, insisteixo que a mi, jo em resisteixo a creure que els europeus podran anar pel món explicant que li hem pres la ciutadania a 7 milions de ciutadans que ja la tenen, perquè ja ho som d'europeus, és a dir, ens treuen la ciutadania perquè hem tingut els collons de votar. Si Europa realment és capaç de fer això, jo no vull formar part d'Europa. Dit això, la Unió Europea és bàsicament efectes econòmics. Hi ha 4 coses que són importants: la llibertat de moviments de mercaderies, de béns, de béns i serveis, vull dir, de la llibertat de moviments de persones, la llibertat de moviments de capitals i llavors la moneda. Està clar? Són 4 coses: béns, serveis, persones, capitals. Tot això, totes aquestes llibertats, és a dir, el fet de poder anar amb el passaport, sense passaport d'un país a un altre, el fet de poder vendre, comprar sense pagar aranzels, tot això es pot aconseguir sense estar a la Unió Europea. Per exemple, Suïssa està en una cosa que es diu una Associació Europea de Lliure Comerç. Suïssa no està a la Unió Europea, Suïssa no està a l'euro, però en canvi tu vas a Suïssa, tots els que heu anat a Suïssa heu vist que no necessiteu passaport per entrar perquè està a Schengen, és a dir, hi ha llibertat de moviments de persones. Quan tu entres a Suïssa no et demanen pagar aranzels, tu entres productes a Suïssa no has de pagar un 15% d'aranzels, hi ha lliure comerç, i per tant es pot aconseguir totes les coses bones que tenen els europeus sense necessitat d'estar a la Unió Europea. I per què és important això? Doncs perquè tenir aquestes coses, per formar part, per exemple, del Tractat de Lliure Comerç, no es necessita la unanimitat. Els espanyols ens amenacen, diu, escolta'm, com que necessitareu unanimitat per tornar a entrar, nosotros os vetaremos y os quedaréis fuera durante 3 generaciones. Us recordeu que diuen 3 generaciones, no 2, 3 generaciones. Doncs, clar, això ho diuen perquè ells pensen que tenen dret a veto. El que passa és que per tenir lliure comerç, com tenen els suïssos, no necessites la unanimitat, sinó la majoria. I per tant ens podríem quedar a Europa tranquil·lament en les coses importants d'Europa, que són la llibertat de moviments de mercaderies, capitals, béns, persones i diners. Tot això es pot fer sense l'aprovació d'Espanya. Per tant, dels països més rics d'Europa, entre els quals hi ha Noruega, entre els quals hi ha Suïssa, no són part de la Unió Europea i per tant no és cap gran catàstrofe quedar-se fora. Dit això, insisteixo que no ens quedarem fora, i jo crec que Europa no pot tenir la barra ni la cara dura de dir que expulsa la gent simplement perquè vota. Deixi'm escoltar Alícia Sánchez Camacho, perquè parlant de la independència relacionada amb l'economia, deia fa poca estona això. Se'ls ha de dir als catalans que la Catalunya independent té uns riscos que hem de valorar i s'han de valorar. La possibilitat d'arancels, de fronteres, de sortida del mercat únic, de pèrdua dels fons europeus i una infinitat de problemes més que portarien els catalans i a les catalanes a una pèrdua i un endarreriment econòmic i històric sense precedents i de molt difícil superació. Alguna cosa a afegir, professor? Sí, home, i tant. A veure, la senyora Camacho, que sap de fronteres, li recomano que miri un mapa d'Espanya.
miri un mapa d'Espanya i miri les carreteres, per exemple les carreteres que van des de qualsevol punt d'Espanya fins a França, que és el mercat europeu aquest que figura que és tan bo que volem formar-ne part, i veurà que diguem hi ha dues maneres d'anar a França per Espanya. Una és per Irún i l'altra és per Catalunya. És a dir, que si els espanyols decideixen posar unes barreres i obligar a pagar uns diners i obligar a posar uns policies que controlin a cada cotxe que entra i que surt, que recordin que per passar per Catalunya hauran de passar ells dues fronteres, una la d'entrada a Catalunya i dues la de sortida a Catalunya. I ells mateixos ens han ensenyat, en tot aquest espectacle que tenen ells amb Gibraltar, que si els policies decideixen anar molt a poc, es poden fotre unes cues que vagin des de Tarragona fins a Almeria, i tots els camions de tomàquets, diguem, tindran problemes. És a dir, que els primers interessats en que no hi hagi aquestes barreres són ells. I això és el que estava dient abans, en el procés aquest de negociació que hi haurà, en aquest procés de negociació que hi haurà un cop es voti i fins que no hi hagi independència, una de les coses que es negociarà és això, i als espanyols no els interessa pas posar aquestes barreres, tampoc els interessa que nosaltres marxem i els hi deixem amb ells el seu deute. Avui s'ha publicat les dades de que Espanya té un deute del 92% del PIB, però clar, és tot el deute que té el Reino d'Espanya dividit per tot el PIB tal com està ara. Si resulta que Catalunya s'emporta el seu 18,4% del PIB, tindran ells el mateix deute amb un PIB molt inferior i per tant ells acabaran tenint el 125%, una deute de 125 del seu PIB. Llavors ells diran, escolta, us tenéis que llevar una parte de la deuda, i nosaltres els hi preguntarem, sí? I per què? On ho posa això? No hi ha cap llei que digui que nosaltres ens aportem. El deute és del Reino d'Espanya i vostès són el Reino d'Espanya. Si el Reino d'Espanya és el que es queda a Europa, el Reino d'Espanya és el que assumeix el deute. Si vostès volen que nosaltres assumim una part del deute, l'assumirem. Però clar, aleshores no podeu posar fronteres. És a dir, hi haurà tot un procés de negociació i el primer interessat en que no quedem fora d'Europa serà Espanya. Perquè Espanya, sense Catalunya, quedarà totalment arruïnada. I és veritat que la independència té riscos, totes les incerteses tenen riscos, però jo li recordaria a la senyora Camacho que quedar-se a Espanya també té riscos. Jo li recordaria a la senyora Camacho que quedar-se a Espanya amb el sistema de finançament que tenim ara ja ens ha arruïnat. La Generalitat de Catalunya no pot anar al món a demanar prestat perquè l'estat espanyol l'ha arruïnat totalment a base de treure-li el dèficit fiscal any rere any durant 30 anys. El sistema espanyol ara mateix és un sistema en el qual els partits polítics estan totalment desacreditats, on el Su Majestad del Rei se'n va caçar elefants, on els presidents de l'associació d'empresaris han estat a la presó pel cas Marsans. Escolta'm, quedar-se a Espanya té uns costos. Quedar-se a Espanya, en l'Espanya aquesta que ens ofereixen ells, té uns riscos igual d'elevats que els de marxar, i per tant el que hem de fer és comparar riscos. Marxar té riscos, quedar-se té uns riscos. Els riscos de quedar-se ja els sabem, tots els veiem. Tots veiem el que ens està passant formant part d'Espanya. La pregunta és què passaria si no forméssim part d'Espanya? Jo estic convençut de que les coses anirien millor, si més no per una sola raó, i és que els catalans no tenim cap don natural per crear bons polítics, no som millors ni pitjors que els espanyols. El nostre ADN no és millor i segurament els nostres governants no seran millors, no seran pitjors tampoc, seran més o menys iguals. El que sí sabem segur és que no ens aniran en contra, i el que estem fent fins ara dins d'Espanya és que estem remant amb un govern que sistemàticament pren decisions que van en contra nostra, i això com a mínim, amb una Catalunya independent no ho tindríem. La resta, tindrem gent corrupta o tindrem més gent corrupta o menys gent corrupta, no ho sabem. Però el que està clar és que no els tindrem en compte.